Des de l'any 2008, les millors esportistes del món es donen cita a l'INEF per disputar la Copa del Món d'Esgrima. Aquesta és una competició que és de les més importants del calendari de la Federació Internacional. Aquest any, per exemple, han vingut 212 esportistes de 39 països, gent dels 5 continents. Per l'INEF és un moment en què vivim durant 3 dies la millor esgrima del món i, a més, tenim oportunitat de que els nostres estudiants participin aquí com a voluntaris i bueno, que es puguin integrar una miqueta amb el que és l'organització d'un esdeveniment de tal magnitud. L'INEF és un edifici d'uns 30.000 metres quadrats que té diverses característiques. Per una banda és un edifici docent, hi ha tot de personal d'administració, o sigui, també és com un edifici d'oficines, però també funciona com un equipament esportiu, la qual cosa fer aquest encaix costa una mica, perquè la prioritat sempre és la part acadèmica, però la nostra part acadèmica implica tenir les pistes de vòlei platja arreglades, el camp de futbol amb les xarxes correctes. Tirador o tiradora son muchos los elementos que tenemos que tener en consideración, como el desarrollo de sus capacidades condicionales y coordinativas, especialmente el sentido del tiempo y de la distancia. ¿Arriba o abajo las manos? Vale. Vale, ya. Codo. Estirar el codo. Entonces, una vez, exacto, el ágil baja, vuelves a flexionar las piernas y acompañas al ágil hasta el suelo. Muy bien, alto, primero.
No estéis muy cerca el uno del otro por si acaso. Eso es. Com estem, Maria? T'estic clavant molt els peus, és que no estic molt ben. Eso es. Acordaros que el ágil dirige. Si el ágil está un poquito hacia adelante, estás aumentando la velocidad de desplazamiento. El ágil atrasa los hombros, estás parando el coche o el autobús. L'INEF forma professionals que es dedicaran al rendiment esportiu, professionals també que tindran una vinculació a l'educació física en les escoles, també en l'àmbit de la salut, tant en el que representa el que és la readaptació a l'esforç de persones amb lesions, com amb el tenir cura de la salut, el fitness, el wellness, etc. Després també l'àmbit de la gestió esportiva, federacions, clubs, entitats, administracions que vinculen la seva producció a lo que és l'àmbit de la participació en activitat física i l'esport i l'activitat física i l'esport a la societat, i després també activitats a la natura. Però també ens trobem en situacions transversals, com és el cas de la sessió que tenim aquí al darrere, una sessió en la que s'està formant els nostres alumnes davant de la discapacitat. És a dir, nosaltres el que fem és treballar mitjançant competències en el nostre alumnat de forma que siguin capaços d'afrontar situacions quan tenen persones amb una discapacitat, a veure de quina manera l'activitat física pot ser, per exemple, una font d'integració. En esta fecha se reúne el tribunal nombrado el 9 de enero de 2017 por la Comisión de Autorización de Defensa de Tesis del Centro de Barcelona y INEF Cataluña para juzgar la tesis doctoral para obtener el título de doctor por la Universidad de Barcelona que presenta el señor Rafael Tarragó García, el título de la cual es Estructura temporal, interacción táctica y eficacia en asaltos de esgrima de alto nivel, que ha sido calificada con una calificación de excelente. Ya, venga. Bueno, lo que estamos haciendo aquí es medir la velocidad instantánea de las dos personas que han corrido 40 metros. Es simplemente una carrera de aceleración y lo que haremos después será valorar el perfil individual de fuerza-velocidad y ver cómo se modifica con el entrenamiento. Aquí, muy bien. Lástima. És un exercici molt intens perquè la màquina et dona la mateixa força que tu li dones i aleshores és molt cansat i et fatigues molt. És un treball sobretot de la part de les cames, de quàdriceps i isquios, i aleshores amb cada vegada que fem una sèrie et vas cansant més i més. I això forma part de l'estudi que està fent el Víctor Illera com a part de la seva tesi doctoral i en la qual unes quantes persones estem participant com a voluntàries. L'INEF de Catalunya té dos centres, un és Barcelona, que és on estem, i l'altre és Lleida. La reunió que fem els dilluns normalment és amb l'equip directiu del centre i l'organisme autònom i és per tractar els assumptes, diguéssim, diaris o d'aquella setmana en la qual ens trobem.
com coses relatives al funcionament de les classes, al funcionament de el que són les pràctiques, perquè aquí les classes són tant teòriques com pràctiques i ens podem trobar amb diferents problemes, i després també a tractar els projectes de futur que hi ha en el centre de Barcelona. El mateix ho fem amb el centre de Lleida, i un dia a la setmana anem a l'equip directiu de l'OA a Lleida a parlar amb l'equip directiu de Lleida i a veure com es poden desenvolupar tots els projectes que tenen allà, igualment tots els problemes, els petits problemes que tenim amb la feina diària com a qualsevol altre lloc. Aquí tenim a la vora de 170 treballadors, amb el qual algun problemet sempre hi ha. Julià, pots obrir la porta, sisplau? Només la part final de la classe farem, com vam fer la setmana passada, el joc de les 10 passades. La primera part de la sessió pràctica treballarem sobretot la passada i el desmarc. I ara us explicaré els exercicis aquí, així després a fora anirem molt més ràpids. Si no els hauré d'explicar cada vegada. Ara els explicaré la passada. Va? Avui n'hi ha hagut dues bones, impossibles, un estat emocional i quan fas una cosa... Perquè a nivell... O sigui, això és nivell 1 o nivell 0? Això és nivell 1. O sigui, has dit cicle inicial i cicle final, que corresponia... Per fer nivell 2 directament necessites avançar el nivell 1? Sí, sempre. Ha de tancar el nivell 1 per poder fer nivell 2, això segur. Llavors, a veure... Nosaltres estem ara, la nostra unitat és la secció de gestió acadèmica del centre de Barcelona i els alumnes s'adrecen a la nostra unitat per fer tota la tramesa de les seves sol·licituds, si volen fer canvis a la matrícula, si volen demanar una titulació, un certificat acadèmic, perquè han de fer un tràmit amb una altra universitat o perquè volen fer una gestió per una feina i necessiten un certificat acadèmic dels seus estudis, les seves notes, informació per altres convocatòries de processos per participar en programes de mobilitat. Bé, ara escolteu bé. Seguim amb el mateix exercici, però hi ha una condició. No la puc passar de la mateixa manera que me l'hagin passada. Hem vist 3 maneres de passar: normal, per darrere i amb vot. Per tant, si me la passa normal, no puc tornar-la normal al següent. O amb vot o per darrere. Si me la passa per darrere, sempre tinc 2 per escollir, però mai la mateixa. Grups de 4. Bueno, el que passa és que el Prezi és un programa per fer presentacions. Ja, però tot en gran... Sí, però com no pots passar... És a dir, el Prezi el bo que té és que et permet... És un PowerPoint però interactiu, és a dir, que tu pots lligar coses, les fas al Zoom i t'apropa... Això és per presentar. No et preocupis que ja tindreu oportunitat perquè alguna vegada ho haureu de fer. Cada equip té un compte de Twitter que s'ha obert per l'assignatura. Llavors, conforme jo li vaig enviant els reptes que han d'anar aconseguint, ells van penjant una mica la feina que els he fet fer. I d'aquesta manera tenim un hashtag que és exclusiu de l'assignatura i tot el que pengen està etiquetat ja amb el hashtag nostre. De tal manera que al llarg de tota l'assignatura podem comprovar, no només nosaltres, sinó qualsevol persona que vulgui consultar-ho, tota la producció, tot el coneixement que hem creat a partir de tot el que han anat fent.
tots els que heu vengut a entrenar aquí, que aneu a London, penseu que és l'últim entreno, ¿vale? Tot és risa, tenim moltes ganes d'entrenar, de fer unes birres, tal, però anem a fer un entreno serio. Entreno serio i pensant que demà tenim un dels partits més importants de la temporada, ¿vale? I, sisplau, qui no ve a Londres, us demanem un cop de mà. O sigui, tots aquells que podeu ajudar a la gent que s'ha de preparar pel partit de divendres contra anglesos, sin comentaris al respeto, doneu-nos un cop de mà. Al principi fem entreno junts, nois i noies, i després dividim i començar a preparar-ho una miqueta més bé. Sí? Van robar el curt. Va, no passa res, no passa res. Curta. Vale, bé, nois! Comuniquem! Nois, seguim, no passa res, un partit passa. Però, nois, no sento a ningú, comuniqueu. Demaneu pilota, dieu si aneu amb curt o amb llarg. Comuniquem una mica. Vale, ai, perdó. Vale, bé. Frena una mica, Water, no surtis del quadrat. Vale, bé, Olivilla, bé. Bueno, nosaltres som l'equip de les Osses i els Ossos de l'INEF i jo sóc una entrenadora de les Osses i bueno, la noia que veieu darrere meu que està entrenant normalment els nois, que es diu Jordina. Nosaltres som un equip que va néixer aquí a l'INEF Barcelona, llavors n'hi ha gent de tots els cursos, de primer, segon, tercer i quart, i per exemple jo i alguns altres ja hem acabat la carrera i venim a ajudar els nois i les noies que estan ara cursant i sobretot els que estan aprenent. Mira, la canción dice, bate con la cucharita, bate con el cucharón. Y esta canción se baila con los pañuelos. Cuando es una cucharita, ¿será un movimiento grande o un movimiento chiquitito? Si es una cucharita. ¿Qué será? Pequeñito. Y si es un cucharón, ¿cómo será el movimiento? Grande. Más grande. Tengo estos dos nada más, ¿eh? Toma. Despacio, Arnau. ¿Preparados? Despacio, Arnau. ¿Qué ha pasado? Dame un beso, mira. Aquí. Mírame. Aquí. ¿Podemos seguir jugando? Muy bien. Ahí te ayudo, ella. Qué bien ahí arriba, ¿eh? Bueno, también pueden ir pasando por lo otro a jugar. ¿Qué ha pasado ahí? ¿Te has quedado? Venga. Sube. El que pasa por aquí se va por allá, Irene, ¿eh? Bueno, jo vaig començar a l'INEF, vaig ser alumne, també formo part de l'equip de rugby d'aquí del club esportiu i ara treballo com a administradora del club. A les tardes aquí a l'INEF trobem el club esportiu INEF, que dintre del club hi ha diferents seccions, que és la gimnàstica artística, la gimnàstica estètica, l'escola de circ, el bàdminton, el tamborí i el rugby. Comencen a partir de 3 anys fins a adults i adolescents. Vinga, ben apretat. Molt bé. Hop, molt bé, baixa-la un altre cop. Toma ja. Cambia. Tengo que hacer respiraciones más forzadas, igual, normal como si... Normal. Vale. Avui tenim el Dani Aranda. La prova que li fem avui és una prova progressiva, es diu Kuznamet o Shuttle Run.
serveix per mesurar la seva resistència aeròbica. La gràcia que té aquesta prova avui és que l'estem fent també mesurant els seus gasos respiratoris, de manera que no només mesurem el rendiment, sinó també paràmetres com el consum màxim d'oxigen o els llindars ventilatoris, que serveixen no només per saber com està físicament, sinó també com programar el seu entrenament de manera òptima. Pam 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 pararabam pam parabam pam para pam parabarabarabam para pam. Vale, y ahora lento, colocando. Avanzo una pierna, 2, 3 i 4 i avanzo i me desplazo. Avui concretament estàvem treballant expressivitat amb el tronc, treballant amb el pit i la cintura, amb el pit, la cintura i el maluc, i hem treballat des d'un escalfament expressiu a través d'una dansa que comportava un treball de tronc, una part central més analítica i de dissociacions i després una part jugada més expressiva acabant amb un punt escènic, amb un apartat més escènic. Al final sempre acabem amb una relaxació. I atès que tenim un problema que no sabem exactament a què es deu, perquè cada any es matriculen menys noies, hi ha una tendència a la baixa i no sabem exactament quin és el motiu, s'han fet estudis, hem intentat però no sabem la causa, doncs al diari molts elements intentem que siguin atractius per les noies, no? I que no identifiquin aquesta carrera com una carrera o un grau que va dedicat als nois i que només són esports com molt masculins, no? I aquesta és una carrera una mica que la gent no la té molt situada, no? És com una carta de presentació de l'INEF i això també ens serveix quan venen visites, doncs els hi podem... És un bon resum del que es fa aquí. Sí, perquè surt una mica per tots els públics. Va una mica adreçat als pares, que veuen que som un centre universitari, que molta gent es pensa, ui, no, vull dir, això de l'INEF deu ser el nen vol fer esport, vol jugar a la pilota, no? Aquestes coses. Després, que vegin que és una carrera universitària, després per als estudiants, les sortides professionals... Pues estáis viendo la cross, es un deporte que viene de América, un deporte americano y que estamos intentando hacer crecer aquí en España. Es un deporte que se juega en 10 contra 10, se juega con este stick, este palo que se llama stick. Es un deporte muy físico, muy rápido, lo llaman el deporte más rápido sobre dos piernas y es un deporte de contacto. Tiene versiones masculina y femenina que difieren las reglas. Y bueno, aquí nos llamamos los Barcelona Drags, como se puede ver aquí. Y somos uno de los equipos que estamos intentando luchar por la liga que tenemos aquí en España. Doncs aquí estem al Laboratori d'Innovació Tecnològica, a l'INEF, i aquí ens dediquem una mica a difondre tecnologia per l'esport, però més que difondre, a desenvolupar coses que siguin accessibles a la gent. Bàsicament el que estem fent és construir una peça com aquesta que el que es tracta és de poder acoblar aquesta fotocèl·lula amb un trípode. Això és una cosa que fabriquem aquí i la gràcia és que això és molt barat de produir i a més l'usuari es pot descarregar l'arxiu, no cal que el compri. Si l'usuari té una impressora com aquesta, ell es pot descarregar l'arxiu de la nostra web i se l'imprimeix. Si es tanques, aquesta és aquesta distància, cap aquí davant, tirant cap aquí. Vale? Vale, provem? Sí? Comencem amb compressió, Vale. 3, 2, 1, ja. Molt reactiu al peu, que no us adormiu. Adam, t'estàs dormint al terra. No pot tocar el taló al terra.
En antropometria no s'agafa com agafaríem els companys a l'hora de dir tienes mucho pliegue abdominal, agafaríeu tothom així, no s'agafa així, s'agafa d'aquesta manera, fixeu-vos, minimitzant una mica la deformació de la paret umbilical, és a dir, jo no tinc que ficar el dit a nivell umbilical i arrossegar el melic, tinc que intentar respectar la mínima deformació. I acaba la rotació de la cama. El cos endavant i no creuis tant, ves més de puntetes. Ben de puntetes. Penseu que el nino, evidentment, no és tan tou, però amb una persona, si posem els dits en aquesta zona, l'acabarem escanyant nosaltres. Molt bé, vinga, següents? Molt bé. Ara estem amb un grup d'atletes, alguns d'ells són alumnes d'aquí d'INEF, alguns altres són exalumnes i alguns altres són atletes que no són d'INEF, però a la seva edat encara no tenen l'edat per entrar, però que ja han anat entrenant nosaltres durant molt de temps. La cineantropometria és la ciència que estudia la relació entre la funció i la forma. És una ciència reconeguda per la UNESCO al 78 i bàsicament es tracta de fer una sèrie de mesures antropomètriques que ens serveixen per mesurar la quantitat de greix que té una persona, mesurar la quantitat de múscul. Tant en l'àmbit del rendiment esportiu com en l'àmbit de la salut són paràmetres molt importants perquè ens ajuden a poder monitoritzar funcions de la càrrega que d'alguna manera o una altra identifiquen si les adaptacions que nosaltres volem generar, en aquest cas per la pràctica d'exercici físic, estan sent correctes o no. Jo m'he vingut un palet tard.